la Mancomunitat del Carraixet ha augmentat la freqüència del servei de recollida de voluminosos, un servei imprescindible per a tindre un poble net i ordenat. Per a mantindre els nostres pobles més nets, recorda traure els trastos quan toca. A Alfara del Patriarca tots els dilluns, a Almàssera els dijous, Bon Repòs i Mirambell els dimecres, Follos els divendres i Vinalesa tots els dimarts. Els objectes s'han de depositar a prop dels contenidors, la nit d'abans, d'una manera ordenada i responsable, per a mantindre les zones de pas buides.